¿Puedes hacer el check? Perfecto, gracias. Buenos días, ¿cómo estás? Muy bien. Yo siempre empiezo las entrevistas preguntando por qué haces cine. Yo ya te lo pregunté cuando hablamos de La vida libre. En una plaza aquí al lado del cine, ¿verdad? Usted sí que estaba mal, sí. Aquel. Sí, sí. No, i després vas vindre a una altra entrevista, sí, que van fer a la Filmo, de la retrospectiva, que ens van posar allà un set a punt despatx, una biblioteca, dalt de la biblioteca. Sí, sí, sí. Vale. Val. Así que no puc preguntar-te una altra vegada per què fas cine. Per què continues fent cine? Perquè tu ja portes més de 30 anys fent cine, perquè tu vas començar 40, molt petit. 40 anys. 40 anys. Sí, perquè oficialment els curts que vaig començar a fer eren de l'any 83. Vale. Però jo vaig començar a fer altres coses filmades molt, molt abans. Vale. Així és. Però ara són 40 anys, sí. Per què continues fent cine? Al final ha esdevingut una frontera desdibuixada, no? Entre què és el cinema, què és la vida. Al final són les dues coses, diguem-ne, t'acompanyen, no? I al final el cinema és vida i la vida és el cinema. O sea, no n'hi ha, però n'hi ha una diferència, o no? No, però és, tu... és el que comentàvem abans fora de micro, de que al final acabes, tot passa perquè com si tinguessis una òptica incrustada a l'ull. Vale. Tot ho veus com si fos un enquadrament. Perquè tu tens una història, primero tens el paisatge, o no? Com funciona el teu rotllo? O sea, primero es el paisatge, després dic, aquest paisatge necessita una història i me la invento. O veus la història i dius, vaig a buscar un paisatge. O tot és a l'hora. Necessito estar en paisatges viscuts, vol dir coneguts i que hi hagi passat molts anys o molt de temps. I aleshores a través de, diguem-ne, d'aquestes experiències i de la gent que he conegut allà, doncs sorgeixen, com tu dius, aquestes històries que m'acabo inventant, no? Que en el fons segueix sent el mateix, és a dir, al final els personatges neixen a l'ombra d'un paisatge, que és un paisatge viscut, diguem-ne, volgut, en fi, que has conegut a molta gent, etcètera, etcètera, no? És a dir, per què? Perquè al llarg de tots aquests anys o de tots aquests mesos que hi passes en aquests llocs, acabes fent un treball d'observació de tot el que t'envolta, i construeixes una mirada pròpia. I aquesta mirada pròpia és tan intensa que necessita una història. I llavors aquí és quan comences a inventar la història, en aquest sentit. Vale. L'any passat em vaig recordar de tu perquè la zona de la Vall de la Galinera, Vall d'Ebo, el va cremar. Sí, malauradament. Tu tornes als paisatges després de fer les pel·lícules amb el temps i veus la diferència que n'hi ha? Tens aquesta necessitat de veure la ficció, realitat ficció, després del temps? A la Vall de Galinera, per exemple, concretament, quan vaig intentar tornar, va i es crema. Va ser un desastre i em va saber molt de greu, però no vaig tindre el coratge de veure una part, perquè no es va cremar tot, però una part sí d'un paisatge, igual que hi ha la banda sonora de la nostra vida, no? Doncs també el paisatge, o els paisatges de la teva vida, no? En aquest sentit, no? És molt curiós, tornar als llocs on tu ja has filmat. Per això tu... Per exemple, Pau i el seu germà no he aconseguit tornar-hi mai. Vale. Perquè la pel·lícula té un pes, no?, emocional. Sí, perquè el cine, que sempre dic que no... En el fons és una gran aventura humana col·lectiva, no? I especialment un rodatge, no? I no només hi ha l'aspecte, diguem-ne, tècnic o l'aspecte creatiu que estàs filmant, sinó del conviure. I això, clar, això fa que la gent estem molt junts, que passem moltes setmanes junts, molts mesos, i això, al final, tota aquesta feina també és de creixement personal, no? D'aprenentatge, i tal, no? I aleshores, clar, és com si tu tornes al lloc com vas tindre una nòvia i de cop i volta, doncs, és una mica complexa en aquest sentit, no? Sí, sí. T'entenc perfectament. El dissabte vaig veure Les mans buides perquè no l'havia vista i dic, mira quina casualitat, l'Olivier Gourmet és molt Sergi López. Perquè l'Olivier i el Sergi tenen unes coses, i també moltes altres persones, que és aquesta capacitat de generositat i de ser capaces de, quan estàs, diguem-ne,
que amb els francesos diuen la cohabitació, no? De convivint amb altra gent, una capacitat de crear i generar empatia i d'engrescar tothom i tal. I és increïble. Cadascú fa la seva manera, perquè l'Olivier Gourmet, diguem-ne, té una metodologia molt diferent que la del Sergi a l'hora d'enfocar la feina, però els dos sí que és cert que parteixen d'una quotidianitat i d'una naturalitat que és molt interessant en aquest sentit. No? Per què la Montse, Germán? Per què? Perquè és la primera vegada, no?, que treballa amb tu. Sí, bueno, la Montse fa molt de temps i ja havíem contactat i ja hi havia ganes de rodar. Ja passa que havíem passat amb el cinema, el teatre, és igual, en general, amb aquest tipus d'oficis, com no acabes fent el que vols, sinó el que pots i el que et deixen fer, doncs a vegades projectes que els faries immediatament no... En fi, no sorgeixen, no? Però sí que hi ha un moment, que no sabem per què, que és una cosa molt màgica que passa en el cine, que de cop i volta tot conflueix d'una manera màgica. I no només sinó creativament, sinó en el sentit de econòmicament, que dius, i ara de cop i volta hi ha tots els diners per fer això, i per què no hi eren fa 5 anys, i ara sí, i ara no, i ara sí, llavors, bueno, és tot una aventura, no? I amb la Montse la vaig trucar un dia i vaig dir, has de fer aquesta pel·li. Aquesta pel·li és un projecte que surt del 2010, més o menys, que vaig començar a escriure les primeres versions, amb la qual, diguem-ne, vol dir que el guió ha estat molt elaborat. El personatge de la Lona abans es deia Robert i després vaig decidir canviar. És un projecte que he anat fent créixer, a foc lent, no? En el qual hi havia la idea aquesta de fer un homenatge al cinema dels anys 70, del cinema de barriada, que anava a veure cinema de repertori i programes triples i dobles de westerns, i per tant és una pel·li de dissabte tarda i és un homenatge a tot aquell cinema que anava a veure quan érem petits, no? Però a la vegada és el paisatge que parlàvem abans, el paisatge de la Cerdanya, que el meu germà hi viu des de fa 35 anys i que ell treballa de jardiner i ha fet una part de la banda sonora de la pel·lícula. Però a la vegada també és tot el rotllo dels Pink Panthers, no? i de les guerres de l'ex-Jugoslàvia i de tots els tècnics quan acaben aquestes guerres que es reciclen i de cop i volta doncs, comencen a atracar joieries, doncs la Interpol fa un grup especial que és el rotllo que es diu Pink Panthers Projects i cada cop i volta doncs, clar, se'l tiren un merder de calample a tot el món perquè des de Tòquio, Barcelona o València hi ha unes persones que fan uns robatoris a joieries de molt alt nivell. No? I aleshores, a partir d'aquí començo a ficcionar-ho i penso, com m'havien robat a València i també a Barcelona, i que a partir d'aquí doncs, surten i es refugien en un lloc que és un espai també de frontera, que es desdibuixa tot, que hi ha personatges desarrelats, això és un dels altres temes de la pel·lícula. I després hi ha el tema sobre com aquesta pel·lícula la vaig començar a pensar i elaborar això el 2010, més o menys, és un moment que vaig imaginar, que això ho fem molt els pares, de dir que els nostres fills què seran quan siguin grans, o quan arribin a l'adolescència, a on estaran i què els hi passarà, no? I és una, diguem, és una manera de com una fantasia, si ho vols dir-ho així, d'imaginar què li passarà al teu fill, que en aquells moments doncs, tenia 3 o 4 anys, quan sigui adolescent, com serà, no? I sobre les mentides, el fet que com a pares doncs pots acabar doncs no sé, com una mare, relacionant amb el teu fill amb mentides, i fins que un moment doncs el teu fill diu prou. Però coses que no es poden desvetllar, no? No, millor que no. Que siga sorpresa per a l'espectador. Sí, però en tot cas la pel·li és un cant a la vida i a l'esperança. I sobretot encara dels joves. Que tot anirà bé. Jo sempre acabo dient que em recomanes una pel·li, però ara no faré això. Ara diré, creus que n'hi ha esperança en aquest món? En el cine sí que n'hi ha esperança, però jo en aquest món no veig tanta. Perquè l'esperança l'has de veure... Sí que és una pel·li, un cant a l'esperança, la pel·li. I además, al final, sense desvelar-lo, parla molt d'això. És això, a l'honestedat. Però l'esperança en el sentit de que l'ésser humà, i això són de temps immemorials, no deixa de construir constantment un relat per entendre el seu pas pel planeta. Sí. Perquè en el fons tot el que l'envolta, que és aquesta natura que algú va dir un dia que era meravellosa, aquesta natura, diguem, no té res a veure amb la bellesa.
És l'ésser humà, que, i això des del centre de les coves, que comença a explicar un relat per entendre aquest món que es va devorant i que és un món impecable, on tot ha estat perfectament col·locat, les formigues tenen la seva funció, els arbres, tot, les muntanyes, el cicle de la vida, no? És a dir, però necessita explicar-se a si mateix què hi fa aquí, enmig de tot això, que és perfecte, perquè la imperfecció és diguem-ne, l'ésser humà en aquest sentit, no? I aleshores comença a inventar tot un relat de la bellesa, i això és l'art. És meravellós i encara hi és. I per això tenim el cinema, que és el que deies tu, no? que a través del cinema pots arribar a expressar moltes coses, perquè hi ha la música, hi ha el teatre, hi ha la pintura, però també hi ha una persona que fa un pa meravellós cada dia i que vas a comprar un pa. O una persona que és un ebenista, o un ferrer, o un pescador. És a dir, al fons, no deixa de ser tot una mena de relat que ens anem construint per entendre què hi fem. I ens hem de crear una gran mentida col·lectiva, que és la bellesa, i això a la vegada és la vida, és meravellós. Que xulo, Marc, m'agrada acabar així. Així que moltes gràcies per la teva pel·li, per aquest ratet, i jo sempre dic, hasta la propera pel·lícula. Vinga, que serà, no tardarem molt.